Hola, bon dia a tothom. Soc el Pere Buixó i vinc en representació de l'Associació d'Estudiants de l'Associació d'Enginyers Geòlegs de Catalunya. Bueno, primer, gràcies per convidar-me, bueno, per convidar l'associació a fer la xerrada. I també bueno, gràcies a l'escola per acollir-nos. La meva xerrada anirà, té com dues parts. La primera presentaré el que és el que normalment s'anomena servei geològic d'un país, però que en aquest cas el servei geològic està integrat dintre una institució que es diu Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i forma part d'una subdirecció. I després presentaré dos projectes emblemàtics, un dels quals ara estem treballant i un altre dels projectes que està ja en una fase molt avançada de resolució. Aleshores, el que és el Servei Geològic de Catalunya es regeix per un marc normatiu, que és la llei de 2005, del 27 de desembre. 2005, l'Institut, el Servei Geològic de Catalunya té una llarga història, comença amb la Mancomunitat de Catalunya, és abolit durant la dictadura de Primo de Rivera, després a la Segona República la Generalitat torna a instaurar el servei geològic, el qual torna a ser eliminat durant la dictadura i torna a ser instaurat amb la restauració democràtica i amb la restauració de la Generalitat. Torna a ser reinstaurat i és absorbit per l'Institut Cartogràfic. El 2005, i sobretot arrel de l'esdeveniment del Carmel, es veu la necessitat de que l'Institut sigui una entitat pròpia, l'Institut Geològic, o el que és el Servei Geològic Clàssic, però, diguem, arrel de la reestructuració de l'administració, ara fa dos anys es torna a integrar en una sola institució, que és l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. La missió que fem nosaltres està definida en el preàmbul de la llei. És una organització tècnica, no es defineix com una organització científica, però jo crec que s'hauria de definir com científico-tècnica, que treballa sobretot al camp de la geologia, la geotècnia, que està adscrita al TES, el Departament d'Obres Públiques, i que té l'objectiu és assolir un coneixement adequat del sòl i el subsòl per aplicar-ho a l'obra pública, a la gestió territorial i per avaluar el risc geològic al qual està sotmès a Catalunya, i a banda una missió molt transversal, que és l'elaboració de la cartografia geològica, un gran projecte. Ja dintre de la llei, ja fora del preàmbul, es defineix les activitats que porta a terme l'Institut i bàsicament és el que diu el que pot fer l'Institut. Bàsicament diu que pot treballar totes les branques de la geologia i marca explícitament l'enginyeria geològica i la geotècnia. Aleshores, això, les activitats... A la continuació de l'article és les funcions, no? Ja sabem quines activitats fem activitats relacionades amb geologia, totes les àrees adjuntes, però també incloem l'enginyeria geològica i la geotècnia, però diu, bueno, quines funcions? Diem funcions i no diem competències, perquè en realitat l'Institut no té unes competències marcades de coses que digui ell s'han de fer d'aquesta manera. Nosaltres tenim funcions. Les nostres funcions... Entre moltes, n'he escollit unes sis. La primera és assessorar i prestar assistència tècnica en el camp de la geologia i totes disciplines relacionades amb el TES i departaments de la Generalitat. La segona, una altra funció que tenim, és fer estudis amb caràcter preferent per la Generalitat i entitats i organismes adscrits sobre el terreny, sòl i subsòl, que necessitin per actuacions sobre el territori.
Una altra funció és supervisar sempre si s'arribés a un acord amb les entitats que ho sol·licitessin, els estudis geotècnics dels terrenys que s'inclouen en projectes de l'administració, ja parlem d'obres públiques, projectes de grans túnels urbans, etc etc. Una altra funció que tenim és establir protocols per a l'elaboració d'estudis geotècnics, geofísics, etc, per a projectes, instal·lacions i sobretot quan aquests estan vinculats al risc geològic. També una altra missió que tenim és una funció, és elaborar, actualitzar bases de dades, de dades del terreny. Aquestes dades han d'estar també està regulat per la llei de transparència. Aquestes dades són públiques, han de ser estructurades i de fàcil accés i han de permetre ser reutilitzades. I finalment, una altra funció és crear, desplegar, mantenir sistemes, xarxes d'observació i sistemes de formació en matèria de geologia. Això inclou una xarxa de niveobservadors, una xarxa sísmica i ara estem treballant en una xarxa d'escoltació geotècnica en determinats llocs. Resumint i centrant-nos en l'àrea específica que treballo jo, doncs actuem com a assessors i consultors d'OLTES en qüestions de terreny, proveïm informació del subsol per fer estudis d'infraestructura, recursos i medi ambient a les administracions i empreses que ho necessitin. Intervenim promovent les bones pràctiques en relació als estudis i projectes relacionats amb el subsol, elaborem protocols, intervenim en problemes complexes de gestió de risc geològic i, finalment, intervenim en situacions d'emergència o desastres naturals, amb esllavissades, esfondraments i riuades, sempre lligats amb els plans de protecció civil i els plans d'emergència. I els camps d'acció són la geotècnia, els riscos geològics i els recursos. Això és el resum del que ve a dir la llei que ens emmarca. Quin és el nostre organigrama? Bueno, molt ràpid. Diguem, tenim dos organismes, dos subdireccions tècniques, la de geodèsia i cartografia, que és l'Institut Cartogràfic Antic, i la Subdirecció General de Geofísica. D'aquí emana l'àrea de geotècnia i prevenció de risc geològic, que està dividida en dues unitats, essencialment, unitat de prevenció de risc i unitat d'enginyeria geològica. Després un petit grup d'inundabilitat. Per l'altra banda, tenim l'àrea de geofísica i sismologia, tracta tot el tema del risc sísmic i la sismologia i la instrumentació de xarxes, i una unitat d'àrea de geologia i recursos que bàsicament el que fa és tirar endavant el mapa geològic de Catalunya. En el nostre cas, donem suport a la planificació territorial i urbanística i suport a protecció civil. Això són les dues potes que ens donen funció a l'àrea de prevenció de riscos i geotècnia. Com es finança? Tot això és un rotllo, però m'interessa explicar-ho perquè és interessant saber com és l'entitat i com està organitzada. Doncs es finança a través d'un element que es diu contracte programa. Aquest contracte programa ara està és de 4 anys, és com una legislatura nostra, en el qual establim l'acord amb el govern de la Generalitat, amb el departament, quines tasques farem, quines portarem a terme durant aquests 4 anys i treballem per objectius. Aquests objectius es diferencien amb el que en diem programes. Tenim 7 programes. Nosaltres bàsicament estem en el programa 2 de geologia, en el programa 4 de geogovern i en el programa 6 de geotecnologia de desenvolupament tecnològic. Per altra banda, també tenim clients institucionals, el Patronat de Montserrat, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Àrea Metropolitana, etc. Una part de finançament ve de participació en projectes europeus i, finalment, també tenim la potestat de treballar per client privat. Els productes que traiem són sèries cartogràfiques, bases de dades i serveis d'informació, informes tècnics i projectes, seguiment
i vigilància de llocs amb risc geològic, sistemes d'alertes i plans d'emergència, prediccions temporals i projectes de recerca i de desenvolupament. I fins aquí és la presentació del que és el servei geològic, les seves funcions i com el servei queda encaixat en l'estructura de govern i d'institucions del país. Aleshores, ara us passaré a presentar dos projectes. Són un hi estem treballant plenament ara actualment i l'altre és Montserrat i la gestió del risc de despreniment de roques. I l'altre és un problema que es va donar a Sallent lligat a una subsidència per una antiga explotació minera. A Montserrat, el gener del 2007 i el desembre del 2008, es van produir dos grans despreniments. Un tenia 300 metres cúbics, el del primer any, el de gener de 2007, i el desembre, que va ser cap al 28, un despreniment de 1.000 metres cúbics. Clar, això ha passat de tonelades, són 2.500 tonelades, i els despreniments van tenir lloc a una altitud de 850 metres, van recórrer un desnivell de 200 metres, afectant tota aquesta zona de l'aparcament de l'accés de Montserrat, i van continuar avall afectant l'accés del tren cremallera. Arrel d'aquest risc tan evident i tan gran, l'energia mobilitzada és immensa amb aquests despreniments. El ple del patronat de Montserrat va decidir iniciar un pla d'inversió per millorar la seguretat davant els despreniments, sobretot en el sector del monestir, l'aparcament i els accessos. Aquest pla va ser actualitzat el 2014 fins al 2016, o sigui, ara estem en aquesta franja de 2014-2016, i té una dotació en aquesta franja de temps d'un milió i mig d'euros, aproximadament. Com ens gastem aquest milió i mig d'euros? Bé, doncs la proposta d'actuacions contempla tres conjunts d'accions que estan agrupades en blocs. El bloc 1 és per conèixer la perillositat, valorar-la, generar estudis de detall i monitoritzar-la amb tècniques quantitatives com el GBSAR, el Laser Scan, etc. El bloc 2 consisteix en la monitorització de blocs molt grans classificats d'alta perillositat. L'idea és començar a recopilar dades de quina és la dinàmica de moviment, com respira la muntanya, per si quan tinguem suficients dades podem començar a establir sistemes d'avís primerenc, early warning. I el bloc 3, que de fet és on se'n va una gran part dels diners, és començar a incentivar les obres de protecció de les zones potencials d'arribada mitjançant obres de mitigació. Aleshores, aquest pla queda estructurat en un diagrama en el qual aquest diagrama de conjunt és la nostra guia. Tenim dos blocs, fase d'estudis i fases d'operacions. Aquí estem identificant, avaluem el risc, intentem buscar predicció temporal en base a la dinàmica dels blocs, fem el seguiment i la instrumentació dels blocs i, si es donés la crisi, la gestió de la crisi. I després hi ha els blocs de projectes en el qual hi ha les anàlisis d'alternatives, càlculs dimensionaments, dissenys constructius i la implementació de l'obra, amb la gestió de l'obra i la direcció, etc. Tot aquest pla ens ha de servir per anar, primer, saber en quin nivell de risc estem assumint a Montserrat. Montserrat té 2 milions de visitants anuals i, per sort, aquests despreniments es van produir en un moment que el pàrquing era buit, però realment el que hagués trobat aquest despreniment al davant s'hauria emportat per davant. Aleshores, definim el que anomenem estratègia d'actuació. Aquí tenim l'esquematització dels despreniments del desembre i el gener. Doncs tenim estratègies actives d'ancoratge de blocs, la construcció de barreres dinàmiques, proteccions passives i la protecció del ferrocarril. El projecte de risc es mou entre... de mitigació de risc es mou, doncs, entre l'espai real,
que és el que anem al camp i veiem què passa, i l'espai conceptual. Aleshores, aquests dos espais han d'anar dialogant, sobretot quan tenim vessants de 600 metres d'alt i nivells de riscos molt, que som molt, actualment doncs, no tenim suficients eines per aturar-los. Aleshores, és molt important que es doni aquest diàleg entre l'espai real i l'espai conceptual a través de totes les tasques d'aprofundiment, de coneixement de la problemàtica, que s'inicia des del reconeixement del terreny, identificació d'indicis, les interpretacions, estimar les recurrències, etc. Entrar en les fases d'anàlisi d'alternatives de defensa, els dissenys de l'estratègia global de defensa i, finalment, entrar en les fases d'obra, de replanteig i ajust del terreny, inspecció tècnica d'obra i, més enllà, seguiment, vigilància, monitoreig i assistència en operacions de crisi. Això, diguem, aquests com 15 punts són els que la unitat porta a terme activament per lluitar contra el risc de despreniments a Montserrat. Bueno, doncs comencem amb el clàssic, observacions al camp, mesures, el gabinet mòdul càlcul i l'estudi de possibles solucions, doncs l'equilibri dels blocs i possibles solucions per incrementar els factors de seguretat, la parametrització del terreny per calcular els rebots i l'abast dels despreniments, el càlcul de les trajectòries, l'implementació de les solucions, el recàlcul de les solucions i l'ús de diverses estratègies prèvies i post. Dintre de les estratègies hi ha el sanejament, la possibilitat de desprendre nosaltres controladament els blocs de roca, l'estabilització dels blocs que ja no es poden desprendre però que intentem augmentar el seu factor de seguretat enfront a despreniment, ja sigui doncs, amb ancoratges, perns, repeus ancorats, etc. La construcció de barreres dinàmiques i en els blocs que hi ha són d'una mida que diguem que no són abastables per qualsevol d'aquestes tècniques, doncs implementar la monitorització. Aquest bloc és el bloc de Diables, que si de fet si heu anat a Montserrat sempre suposo que el teniu molt present perquè està sobre el monestir i és un sostre molt gran que doncs presenta unes diàclesis o unes obertures que sempre tothom s'ho mira i diu, ostres, i això com està, no? Això sí cau, perquè realment sí cau, jo crec que s'emporta a la basílica directament. Per tant, i també ha un efecte, diguem, psicològic de tranquil·litat, el que es proposa és dir, bueno, doncs, instrumentem i mirem, estudiem els mecanismes de trencada que serien, per no hauria de trencar aquest bloc. Com el factor de seguretat sempre tenim un dubte, que és com està enganxat a la paret. Doncs el que fem és anem a instrumentar les línies que es mourien i si es mouen, doncs ja ens preocuparem, no? Aleshores tenim un sistema en temps real, no sé si funcionarà, si funciona. Això em sembla que és geotècnic. Doncs ara aquí tenim diversos llocs instrumentats arreu de Catalunya. Aquests llocs els tenim o ben enllaçats amb xarxa DSL o en aquest cas són xarxes de DSL, però les estacions sísmiques les tenim amb una connexió satelital.
i podem... Bueno, podem anar al boc del diable i en temps real aquí tenim els extensòmetres que estan recollint dades. Aquí ara podem veure doncs, aquest extensòmetre, aquí tenim un petit moviment i bueno, estem parlant d'uns moviments mil·limètrics de 0,60 mil·límetres. Aleshores, ara el que estem fent, això portem un any aproximadament, estem recollint els patrons de moviment d'aquest bloc, que són inframil·limètrics, intentar establir la seva dinàmica i mirar quan si mai tenim algun paràmetre que surt del rang, doncs almenys tenir una bona acumulació de dades. I després, una vegada implementades les obres, és molt important fer el seguiment constant. El seguiment constant de l'obra és molt important perquè, doncs perquè, per exemple, les barreres aquestes són multiimpacte, però quan aquestes barreres han recollit uns blocs ja no tenen la mateixa capacitat de retenció de 5.000 kJ o 7.500 kJ. Queda molt disminuït i, per tant, és molt important periòdicament fer la gestió del risc a través del seguiment geològic. I més o menys aquí us he explicat el que estem fent a Montserrat. De fet, és molt més complexa, però com que tenim poc temps, però jo crec que la idea essencial està transmesa. I després, amb els 7 minuts que queden, el cas de Sallent, un altre cas de risc geològic que ha estat emblemàtic. Per què presento aquests casos? Doncs perquè són casos que realment a nivell d'universitat aquests esforços de treball de 15, 10, 20 anys a les quals els finançaments s'han d'anar buscant realment no se'ls pot donar la continuïtat que necessiten aquest tipus de projectes. En canvi, des d'un servei geològic en el qual té una relació amb una relació de contracte-programa, tota la continuïtat que necessiten aquests projectes és la que nosaltres podem oferir gràcies a l'estructura de l'entitat. I Sallent és un cas emblemàtic perquè nosaltres vam començar a mesurar, bueno, la institució va començar a mesurar el 1997 i ara actualment encara estem mesurant, vol dir que estem acumulant pràcticament doncs, 20 o 30 anys de... 20 anys de mesures, i això per una institució que no sigui un servei és complicat. El barri de Sallent es va construir sobre una mina de potassa, que era la mina Enrique, que va iniciar l'explotació l'any 1932. El 1954, els miners, mentre anaven seguint la capa de sal, van detectar una cavitat enorme a dintre del terreny, que ara tinc una diapositiva després, i el 1977 es va donar per clausurada l'explotació. Arrel d'això, aquest barri es va ocupar, s'hi van ficar 250 habitatges aproximadament, va tenir èxit l'organització. El que passa que aproximadament entre 7 i 10 anys posterior a l'organització, algunes de les edificacions van començar a presentar problemes estructurals molt seriosos. Aquí estan marcades en vermell, les que tenien problemes greus, en taronja els que eren severs, i les verdes les que començaven a generar esquerdes. Clar, teníem una urbanització relativament recent, 250 habitatges, i un barri que es començava a esquerdar. Realment va portar bastanta polèmica. Nosaltres, quan vam intervenir, el primer que es va fer el 97 va ser muntar circuits d'anivellació per conèixer el moviment i, paral·lelament, un buidatge de tota la informació que vam aconseguir. Bàsicament, vam veure Mina Enrique, els seus límits són aquests que es veuen aquí molt tenuament i les edificacions més afectades estaven al límit de l'explotació, però teníem una segona zona d'explotació en aquest punt groc que estava relacionat amb aquesta cavitat tan profunda. Les preocupacions, per tant, eren dues. Una, fins a quan progressaria aquest moviment, com afectaria les cases,
i dues, si hi havia possibilitat de que es produís un col·lapse que se'n passés una casa o dues de cop. Aleshores, pel tema del col·lapse, el que es va fer va ser implementar uns models numèrics. Aquí tenim la cavitat, inicialment estava a 150 metres, però per els nostres sondeges havíem deduït que aquesta cavitat segurament estava progressant cap a dalt perquè generava unes condicions de trencada a la seva part alta. Tot això es va modelitzar, es va aconseguir reproduir el moviment que observàvem en superfície i es va arribar a la conclusió que sí que hi havia una possibilitat d'un petit col·lapse. Sempre vam dir que no seria un col·lapse que cauria tot a l'infern, però que sí que això representa aquest col·lapse. Realment és una baixada ràpida del terreny d'un o dos metres. Això també tranquil·litzava. I paral·lelament, ja per anar acabant, hi havia el greu problema de què es fa amb les 250 habitatges i les famílies afectades. Clar, això va ser molt controvertit perquè les cases n'hi havia que estaven afectades, n'hi havia que no estaven afectades. Clar, la casa normalment és l'element patrimonial que té una persona que hi ha ficat tots els seus esforços i fer-lo fora és una acció molt dura, l'administració és l'últim recurs realment, però el que arrel de la instrumentació i projectant els moviments cap a futur, doncs, i prenent la distorsió angular com a element de referència, el que sí vam transmetre molt clarament als polítics és que aquest problema seria un problema constant i que les cases que estan greument afectades, que ja se superen els danys estructurals, doncs aniria incrementant-se. Amb una projecció de 50 anys teníem més de la meitat del barri, per tant, i obtindríem un degoteig constant de desallotjaments. Amb la qual cosa es va decidir prendre la mesura més dràstica, que és desallotjar tot el barri. I mentre es anaven prenent aquestes mesures, es va implementar un sistema d'alerta per evitar que no es produís un col·lapse sobtat. Que realment això es va col·laborar amb CECAT a través de Procicat. Bueno, actualment el barri està totalment desallotjat. Si recordeu allò que estava totalment edificat, doncs ara és això. I nosaltres això és una estació total a la qual encara estem seguint els moviments amb sistemes d'aquests telemàtics. I bueno, més o menys això és el que és l'institut i aquests dos projectes, diguem, de gestió de risc a llarg termini. Gràcies per la vostra atenció i crec que són... Aleshores, si algú vol fer alguna pregunta, també com a... Respecte al cas que has explicat de Montserrat, en la gestió del risc, quan es detecta, bueno, sabem que de com està format el material d'aquest conglomerat de Montserrat, amb el risc que hi ha de caigudes de blocs, i quan es detecta amb auscultacions o altres seguiments que aquests grans blocs tenen un alt risc de caure, i es donen casos en què es donin despreniments controlats provocats perquè se sap que aquest bloc caurà? Sí, bueno, és el que, per exemple, quan es va implementar el tren cremallera, que es va, em sembla que això deu ser de l'any 2000 i poc, va, Ferrocarrils de la Generalitat va decidir reprendre el tren cremallera de Montserrat, doncs va fer una fase molt activa d'eliminar el risc. I realment, com que tenia la possibilitat de tirar molts blocs, aquesta tècnica es diu purgar. Es va purgar moltíssim. Es va fer una purga molt a consciència de tots els blocs que es van detectar inestables. D'arrel dels despreniments de 2007 i 2008 va quedar a dalt uns blocs que nosaltres vam considerar que no estaven massa inestables, inclús per intentar-los ancorar, perquè tu quan et fiques a sobre el bloc doncs hi estàs fent una acció, si tens treballadors allà els estàs posant en risc.
Doncs també es va decidir fer aquesta purga controlada d'uns blocs d'unes 50 tonelades, aproximadament. Però, clar, està limitat això a la possibilitat de que si tu atures el bloc tinguis a la zona del monestir, no ho podríem fer, per exemple, perquè ens carregaríem a l'Hotel Cisneros o a la Basílica o el que fos. Però sí que el primer que es fa és estudiar molt bé l'estabilitat del bloc, i la primera opció sempre és, si es pot, és eliminar el perill, purgar el bloc. Per exemple, hi ha un altre cas que podria haver passat, que és el de la cremallera de Núria. Allà els nivells de risc eren molt grans i les capacitats d'actuació amb les tècniques actuals no eren suficients, que al final el gestor de la infraestructura, que és Ferrocarrils, va decidir fer un túnel, ficar-se dintre a la muntanya i evitar tots els possibles despreniments. També una opció, quan tens un risc molt alt, pràcticament l'única opció és dir abandonar la zona. El que passa que nosaltres, si diem abandonem a Montserrat 2 milions d'habitants, la Basílica, clar, no és una opció viable actualment, de dir, no senyors, aquí no ha de venir tanta gent. Sí. Sí. Quina manera es podria estabilitzar el terreny de sota tot el barri sense haver de desallotjar a la població? Bueno, clar, nosaltres hi ha un punt que diguem que l'enginyeria ja no té solucions, i Sallent és un d'aquests punts. Per exemple, quan es va abandonar la mina Enrique el 77, hi ha una tècnica que es diu reomplir la mina, però en realitat es reomple amb unes sals morres molt denses, que són fluides, perquè clar, no pots anar allà amb pales, i hi ha la idea que aquesta sal es quedarà allà i evitarà la subsidència posterior de la mina. És com un tipus de sellat, però és un sellat que és molt contraproduent i és molt discutit. No se sap si aquest reompliment amb sal morra molt densa però fluida va ser un precursor dels assentaments o els va eliminar. Per tant, diguem que hi ha un moment que l'única acció que tenim és la prevenció. Aquí l'ideal seria, i intentem això, és el que intentem des de la unitat, a través de la política d'ordenació territorial, és que les zones de risc no s'ocupin. Aleshores, aquí el que s'hauria d'haver dit és, això és una antiga explotació minera, auscultem-la durant 15 o 20 anys, assegurem que ja està, ha fet el seu procés d'assentament, ocupem. No és l'únic barri que hi ha al Bages sobre antigues explotacions, també hi ha Sal i Pot, a Súria, però realment aquests barris es van ocupar quan tot el procés de subsidència es havia acabat. Aquí, d'alguna manera, ens hem menjat el procés de subsidència. Bueno, se l'han menjat les edificacions i a sobre teníem una cavitat que ens generava com un sistema obert que ens anava creant una tubificació cap a la superfície. La resposta és no havíem d'haver ocupat aquest sector. En altres zones de Catalunya, per exemple, com estan disposats dispositius d'estudi, de seguiment per veure això? O... Hi ha la llei d'urbanisme preveu, em sembla que és l'article 7 o així, preveu que no s'han d'ocupar zones de risc. El risc té dues components, el tecnològic i el risc tecnològic i risc natural, i dintre el risc natural inundacions, i està molt ben reglamentat les zones que s'han d'ocupar i no, i els usos. I els riscos geològics, que són més difusos, també no està tan reglamentat perquè no hi ha tant treball a darrere, però sí que abans d'aprovar qualsevol delimitació urbanística, a l'Institut Geològic i Cartogràfic, el nostre departament, realment informem, o sigui, llegim el que es vol ocupar, i si veiem un problema greu, l'informem.
l'informe i diem, senyors, això que volen ocupar està subjecte a una perillositat alta, que és defensable o no defensable. I després, a través dels òrgans de comissió d'urbanisme, que són els que aproven les modificacions d'usos del sòl, doncs la comissió d'urbanisme té en compte o no té en compte els nostres informes. Però, evidentment, si informem una zona de molt perill, la comissió d'urbanisme li dirà al promotor, que sol ser l'Ajuntament, li dirà, senyor, aquesta zona l'ha d'evitar, no pot construir. Jo crec que més o menys ara el circuit administratiu per evitar ocupar zones de risc ja està ben estipulat, però bueno, falta anar-lo portant. És difícil perquè tu quan passeges per Sallent i quan s'hi van construir allà no es veia res, o sigui, era una esplanada fantàstica. I dir-li, no senyor, vostè ha de renunciar a uns drets, vostè és propietari d'això, però això que té vostè està afectat per un risc i no val res, la gent li costa molt d'admetre-ho. I realment una de les tasques importants que hi ha en el risc és com es transmet a propietaris, a la societat, als ajuntaments, etcètera, etcètera.